La nostra següent protagonista és una de les grans promeses de l'esport femení de casa nostra. Fa pocs dies, tot i només tenir 18 anys, s'ha proclamat campiona de Catalunya d'esquaix. Us deixo amb la Marta. Medilas Esport patrocina aquesta secció. Vaig començar des de molt petiteta jugant amb el meu pare i el meu germà aquí al club i després mon germà se va apuntar a l'escola d'iniciació de l'esquaix i entre el meu germà i l'Enric me van incitar a entrar-hi i un cop entrada ja em vaig enganxar a tot això i aquí me tens jugant aquí campionats. El que més m'agrada de jugar a esquaix és que te relaxa molt, és un esport que te treu tota l'energia perquè tens de deixar-ho tot i t'incideix de tots els problemes i només penses en jugar i passar-t'ho bé. Vaig començar a jugar perquè m'ho passava bé i perquè tots els amics que tinc aquí tot no pensava arribar a ser campiona de Catalunya en absolut. Això és una meta que em vaig posar aquest estiu per tenir algun objectiu. Els meus amics, quan els dic que jugo a esquaix, me pregunten què aquest esport quin és, intento més o menys explicar-los i tal, i més d'una ha vingut aquí a provar-ho i també ha quedat així una mica enganxat. És un esport que el pots practicar a qualsevol hora del dia i que és superdivertit i no fa falta tampoc dedicar-te professionalment, vull dir, pots venir amb un amic i passar-t'ho molt bé jugant. Soc una jugadora competitiva. Els reptes serien, ara tinc un campionat a Navarra i fer-ho el millor possible i competir al màxim. I el meu objectiu més proper és, ara amb un campionat al Pirata, intentar-lo guanyar. Realment té un potencial molt gran. Fins a aquest estiu no estava dedicada al complet a l'esquaix, practicava també bàsquet i des d'aquest estiu una mica s'ha volcat ja, una mica s'ha centrat en l'esquaix i realment s'ha notat, vull dir, la seva evolució ha sigut espectacular. Jo crec que inclús una mica sorpresa el fet que guanyés el Campionat de Catalunya, merescut, però jo crec que era un objectiu encara més a mig plaç. Jo crec que realment ara, en un parell d'anys, pot estar entre les millors jugadores d'Espanya. Si segueix entrenant com ara i l'evolució que ha fet, dic que a mi m'ha sorprès molt. Després del Campionat de Catalunya, inclús la motivació, evidentment, és molt més alta, però ha seguit evolucionant, vull dir, està jugant a un nivell molt alt i ara el mes que ve començarà a competir al circuit nacional i una mica a veure com està amb les millors jugadores del panorama nacional. Però jo crec que té moltes possibilitats a mig plaç, curt-mig plaç, estar entre les millors. El meu somni és ser campiona d'Espanya, absolut. Poder arribar a aquest nivell. Medilas Esport patrocina aquesta secció.